Bon dia, soc José Cuervo, delegat del Govern de la Generalitat a Madrid, i les llegiré un fragment del llibre La primera pedra de Sergi Pamis. T'has d'anar, em sembla que m'ha dit. He obert els ulls, però la foscor era la mateixa que mentre dormia. Lentament, cada objecte s'ha presentat sota una llum tirant afònica. Hola sostre, hola coixí, hola llençols. Sense girar-me m'he incorporat. M'he olorat els dits de les mans. Podia. No exactament a suor, ni tampoc a dits. Més aviat era com el resum aproximat, encara que fidel, del que havia passat feia una estona. Dret, m'he cordat els pantalons i he comprovat si duia les claus. En només 3 gestos he aconseguit posar-me el jersei. M'he enorgullit d'haver batut el meu rècord, 4 gestos, i he jurat que a la propera ho havia de fer amb 2. L'he besat el melic, però ella ha somrigut sense gaire entusiasme. Afanya't, ha dit, i jo he sortit. El taxista no deixava fumar i dubtava que existís un carrer amb el nom de Tenor. No he insistit. He baixat del vehicle i he tornat a peu. De nit, les distàncies s'escurcen. He arribat a casa de bon humor, amb ganes de fer-me una truita, però m'ha mosquejat veure el cotxe del meu germà mal aparcat a fora. Després d'obrir la porta del dormitori, la sospita s'ha convertit en evidència. A primera vista, de dreta a esquerra, 4 braços, 3 peus, 2 esquenes, una de peluda i un roc desmensurat. No intentar fer-lo fora del llit. Dòcilment i caminant de puntetes, he agafat el despertador i roba neta. He dormit al sofà encara que no gaire.